va fer un moment que calia canviar en els darrers anys i aconseguir instaurar la pau social al municipi. Per això hem treballat amb respecte cap a tothom, per recuperar la convivència i sense entrar ni acabar els partidistes. Des del govern de coalició hem anat superant tants reptes. Parlem de la manca de projectes esperanços, de gestionar la pandèmia de la Covid, de l'externalització escotilada de serveis i d'un deute de 2 milions d'euros que, conjuntament amb una reduïda de liquiditat, condicionava el projecte municipal a una intervenció de despesa i un primer pressupostat. Vam fer un govern de coalició per canviar les maneres de fer i a tipus d'èxit. Per tant, aquest cop sumem des de l'inici per multiplicar les ciutats i en aquestes eleccions ha mostrat per cadascun una suma de gent amb un projecte compartit i gent complementària i multiplicar les visions sobre el municipi. Un equip amb experiència i il·lusió, que tenim escalaços que els de projectes, que hem treballat per aconseguir molts recursos econòmics i que hem controlat el deute que amenaçava la viabilitat del municipi. Amb aquesta suma, doncs, podem seguir treballant pel bé comú i continuar apostant per la convivència i la pau social. En definitiva, som un govern responsable i motivar la gent. Totes aquelles necessitats que hem anat cobrint
Podíem estar no fent una normativa de la piscina municipal i alhora repartint medicaments i compres a les cases. No? Per tant, jo crec que no és casual que ho hagin gestionat d'aquesta manera. No és casual, perquè hem vist altres exemples de com s'ha gestionat la pandèmia en els municipis. I crec que no és casual perquè al capdavant hi estaven les dones. I sense mencionar cap home, però sabeu que us volem al costat, però mai més per damunt, no? Les dones es tiren de les famílies, dels pares, dels avis, dels fills, dels nets, dels nebots, de la feina dins o fora de casa, avui també tirem dels ajuntaments. I molt bé tirem dels ajuntaments. I per això he deixat ja un enrere aquella divisa, no? Aquells anys on érem alcaldesses per un dia, i un senyor ens ficava a la banda i aquell dia érem alcaldesses. Ara no, nosaltres també ens voten, nosaltres ens escull el poble. Hi ha una divisa on som alcaldesses cada dia. Per això us fa molt feliç avui presentar aquest acte, perquè està protagonitzat per dones, per una banda per la Carme Forcadell, que és un referent activista, part de llengües que també compartim amb l'alcaldessa, presidenta del Parlament, però també regidora a Sabadell. Per tant, compartim també aquesta vocació de servir tan important al poble. I a la Montse, a l'alcaldessa, a la Montse Perelló, la primera alcaldessa del municipi de Tivissa, amb qui he coliderat aquest ajuntament durant els darrers 4 anys, com deien, no són uns anys fàcils, no ens vam trobar un ajuntament amb les condicions tampoc perquè ho fossin, la pandèmia ho va greujar. Crec que no sé que hem d'estar molt orgulloses, ara nombrava no? La solidaritat, aquesta paraula que està tan de moda, però el més important no és que surti als gremes ni que diguin que som sorores i que juntes som més fortes, sinó demostrar-ho cada dia, no? I ja que estem al mes de març i al mes violeta, que ja fa 4 anys que el bon moment va començar, doncs m'agradaria molt ser que aquests propers 4 anys que venen, si el poble de Tivissa ens torna a donar la confiança, seguir sumant, seguir teixint complicitats, demostrar que hi havia una altra manera de fer, perquè no tothom ho veia tan clar, que era aquesta manera de fer, aquesta altra manera era possible, i crec que ho hem demostrat de sobres. I per tant, és per això doncs, que ens doneu la confiança el proper mes de maig per a seguir sumant, per a seguir multiplicant i per a fer de Tivissa doncs, aquell lloc que sigui el millor on els que hem veixut i seguim i els que vulguin viure siguin un lloc on viure. Jo vaig tenir, no sé si és que ens veiem, de poder estar
aquell primer Nadal de dia s'ha volgut acompanyar-la unes hores un dia amb la companya del Parlament, amb la Irene. I realment la força que me va transmetre la Carme des de la presó m'ha servit per a tirar endavant en molts moments difícils d'aquests quadrades que hem estat en un hospital que l'Alba, que no són flors i violes, que no han tingut gens fàcil. Jo vaig a començar aquest diàleg, perquè al final el que fem avui és un diàleg amb la Carme. Jo sí que la coneixia, com deia, la Carme, per activista, perquè és qui va estar al capdavant de l'Assemblea, perquè és qui va tirar endavant o va fer néixer la Plataforma per la Llengua, perquè va estar membre d'Òmnium, perquè està la defensora de la llengua, de la cultura, de catalanes, però també del dret a l'autodeterminació. Però la Carme és de Xerta, la Carme és de Greca, que està instal·lada a la Sala B de fa anys. Ella és llicenciada en Filosofia i Ciències de la Comunicació, màster de Filologia Catalana i també de la Vida de Professors d'Ensenyament Secundari. Per tant, també t'he dit, no? O sigui, quan és model, també és model fins i tot de professió, no? I per tant, coincidim, jo soc filòloga i soc també de la Vida de Secundària i ara estic al cap de l'Altament del Departament d'Educació a nivell de Terres de l'Ebre. I per tant, per mi és un referent en tots els sentits, com a política, com a dona i també com a professional. I de la Carme podria parlar molt, però deixeu-me que només us llegeixi un fragment d'aquest llibre, d'aquest llibre. És el llibre del futur amb tinta lila que li va escriure mentre estava presó. I només vull llegir al final del llibre, que no és una spoiler, perquè hi ha un apartat que diu el que no he volgut aprendre a la presó. El que no he volgut aprendre a la presó. El que va estar aquests 20 dies presa no va voler aprendre a acostumar-se a l'absurd, a renunciar a pensar, a assumir greuges i situacions sense explicació i sense lluita. En el moment que una persona davant d'una situació injusta i inexplicable és capaç d'actuar com si l'entengués, és que ja no espera ni el sentit comú ni la justícia. I ella no va voler acostumar-se a això. Tampoc ha no deixat mai de debatre totes les qüestions, posant com a únic límit la defensa dels drets humans. I sobretot, diu, m'he negat a entendre que les persones no mereixen una altra oportunitat, que hi ha persones per a qui ja no es pot fer res. Quantes vegades ho he sentit de funcionaris o de les mateixes preses. Fins al darrer moment ens mereixem una nova oportunitat. Simplement perquè segueixo creient en el valor de les persones, en la seva capacitat de millora i canvi. Escric aquestes línies durant el que segurament seran els meus darrers dies de tercer grau, com així va ser. Estic tristament convençuda que el Tribunal Suprem ens traurà aquest tros de llibertat i tornaré a passar totes les hores del dia i de la nit a la presó de Barcas. No vull aprendre a parar-me. Faré com més i com sempre del seu nom un nom de partida. I per això, Carme, per això et referent, no només de les dones, de tots. Perquè al final no pots acostumar, no vas voler aprendre a pensar, a no tenir esperit crític, a no tirar endavant totes les opcions possibles. Per això nosaltres fem aquesta escolta, però també el que hem fet amb l'Alba i el seu amic és acabar ajuntant-nos, no? Perquè, com deia l'Alba, el que veiem nosaltres no era allò que ens separava, sinó allò pel qual havíem de treballar. Per això que podem començar per aquí. Bon dia. Bon dia. Sí. Estic contenta de ser aquí. I ja que s'ha parlat de
Ovidi, per estar al costat de la Montse i també a donar-li suport. I realment, quan estic confia que és una dona extraordinària. Com a col·lega de presó sí que volia dir-vos que aquesta presó ha estat una presó compartida, no? Ara la gent quan entrava deia, ho sentiu molt, aquests que estan a la presó, perquè també has estat per nosaltres, potser em deia, si hagués pogut seguir per tu. És a dir, crec que ha estat una presó compartida. I us ho volia dir perquè, clar, no és el mateix els que estem dins que els que estem fora, evidentment, no és el mateix. Jo crec que en aquest país hem tingut el privilegi, els presos polítics, de tenir tot un poble darrere, no? I de poder compartir els nostres sentiments, les nostres emocions, amb moltíssima gent com vosaltres, que també han patit la presó. I això ens ha ajudat nosaltres, molt. Ens ha ajudat molt. I malgrat des de la presó és una situació molt greu, nosaltres ens sentíem privilegiats perquè us teníem a vosaltres i perquè volíem compartir els nostres sentiments amb molta gent que també estava patint la presó i que plorava i patia amb nosaltres. I especialment això ens ha ajudat a nosaltres, però també ens ha ajudat a la nostra família. No, ma mare, quan venia a veure, sempre hi havia gent fora, no? Sempre hi havia algú que li preguntava i li deia sempre. I ella deia que això la reconfortava, no? Li donava forces per aguantar aquesta situació tan dura. I per tant, us ho volia dir, és a dir, sí, és veritat, vam estar a la presó, però va ser, si ho comparem amb els altres presos, nosaltres vam tenir sort. I us volia agrair això, que haguéssiu compartit amb mi aquesta presó i que m'haguéssiu ajudat a mi. I sobretot, i especialment, que haguéssiu ajudat també a la meva família. Volia dir gràcies per tot. Anirem fent una mica de debat, eh? Jo penso, bueno, debat, de diàleg. Anem a dialogar, eh? És un diàleg. Mireu, com deia l'Alba, ella ho ha explicat, ha fet aquest vídeo de presentació, perquè ara feia, fins i tot, li preguntava a la mare, la mare se'ls torna a presentar. La mare deia, no ho sé, no m'ho ha dit. Passa això, que vas fent la feina. Nosaltres ja ho havíem parlat, però vam dir, quan vas fent d'Alba, perquè hi ha les eleccions, no? Anàvem amb les llistes separades, a la divisa, movem divisa, i després de les eleccions, com diu l'Alba, hi havia una suma, no? Hi havia una suma de números que va fer possible, conjuntament amb l'Independent de la Serra, de poder fer aquest govern de coalició, un govern de coalició com passa arreu, perquè això de les majories absolutes, no sé si afortunadament, però segurament s'acabaran. I s'acabaran els pobles, s'acabaran els parlaments, s'acabaran els governs, perquè haurem d'arribar a consensos. Cada vegada són més plurals. I jo penso que és important tirar endavant un govern de coalició amb èxit, perquè estem convençudes que ha sigut un èxit, i no tenia cap mena de sentit anar separat. Què faríem? Quina obra de govern us adquiriríem cada candidatura per separar? No tenia cap mena de sentit. Per tant, a mesura que anava passant a la legislatura, ho anàvem veient separant en concret. Quan decidim fer-ho, nosaltres ho teníem tan assumit, però la gent del poble te preguntava. I diries, això ho hem d'explicar, això ho hem de fer públic. I per això decidim fer aquest vídeo de presentació, per això decidim fer també aquesta presentació avui. Perquè jo vull posar en valor, aquest poder, no és fàcil, el govern de coalició. Per veritat és més fàcil. Per què no és fàcil? Perquè tu no decideixes allò que vols fer i ja està. Però jo crec que tu has dit una cosa molt important. I ja vaig a compartir.
jo crec que, o sigui, la manera de fer de les dones és molt més lideratge compartit, lideratge horitzontal. I en un govern de coalició és molt important que el lideratge sigui horitzontal, no vertical, perquè si no, no és un govern de coalició. I jo crec que, perquè sigui, però sí que és clar que les dones tenen una manera de fer diferent dels homes. Jo em considero feminista i a mi m'agrada molt una feminista americana que es diu Angela Davis, que ella sempre deia que el feminisme defensa una idea tan radical com dir que les dones també són persones. I és aquesta idea la que ella defensa, que les dones també són persones. I treballem per aquesta igualtat. Perquè també vull dir molt clar aquí, que jo crec que és important, també em sembla que ho ha dit l'Alba, que els homes hi han de col·laborar, han d'ajudar. Jo crec que el feminisme, i que ho estan fent vosaltres, que en definitiva jo crec que ho estan fent polítiques feministes, el poble, per això ho ha acceptat i per això ho ha transformat, perquè fer polítiques feministes és transformar. I crec que ho heu fet, perquè per mi fer polítiques feministes és posar la persona al centre de la política. I això, el feminisme no és qüestió de sexe. Hi ha dones masclistes i hi ha homes feministes. Perquè és la manera d'actuar, és la manera de fer. És això que us deia, de lideratge horitzontal, de compartir, de consensuar, de preguntar a la gent, als ciutadans, què pensen. Què farà feliç als ciutadans i ciutadanes de Tunísia, és a dir, perquè es parla tan poc de felicitat en política, quan el que tots aspirem és a ser feliços. Què aspirem? Què volia dels meus fills, dels meus nens, dels meus amics que siguin feliços? En canvi, mai no parlem de felicitat en política, quan és el que tots perseguim. Jo crec que la manera que ho fem vosaltres, la prova és que vau començar separats i ara estem junts i ens hem de presentar junts, és que heu escoltat a la gent. Heu escoltat a la gent. Quina és la necessitat? Què volem fer? Volem transformar Tivissa. Com la volem transformar? La volem transformar en feminista. Fer una Tivissa feminista. Què vol dir això? Senzillament posar les persones al centre de la política. Preocupar-te per benestar de les persones. Preocupar-te per l'escola. Preocupar-te per la gent gran. Preocupar-te pel jovent. Això és. Jo crec que és que el públic és que fer polítiques de transformació verda, molt important, ara tu fora em parlar i explicar les coses que és molt important. Senzillament és això, és una manera de fer política i sobretot escoltar molt a la gent. I jo crec que vosaltres això ho heu fet, perquè ho heu estat explicant. I per això estic convençuda que com que escolteu a la gent i com que heu fet avançar i heu transformat el poble, doncs estic convençuda que el que va sortir i tothom us votarà, perquè la gent el que vol és això. El que vol és veure canvis, que el que vol és que el poble sentir-se més feliç, sentir que és per tot el dia. I senzillament, jo soc feminista perquè tinc la política, perquè el feminista senzillament, i crec que l'Alba i la Montse també ho són i també fan polítiques per posar la persona al centre de la política, per preocupar-se de la gent. Perquè ningú, per tenir una bona escola, perquè això ens queda més feliços els que tenim pares o els que tenim nens. Ai, perdó, els que tenim fills o els que tenim nens. I tenir bons serveis socials que tinguis els teus pares i la gent gran que estiguin ben cuidant. Això també ens queda més feliços. És que és això, tenir un poble bonic i que avanci. I tot el que ja he estat explicant abans, que jo crec que ara us ho he d'explicar, perquè jo crec que ara sí que ens ho he d'explicar, quin és el futur i quin és el programa, perquè clar, si t'heu de votar, ho hem de saber, perquè és tot el que explica i senzillament no hi ha. I per tant, jo em sento que tinc molt contenta per fer una cosa. Jo, agafant el fil de la Carmen, aquest lideratge compartit també és a base de treball, de saber treballar en equip i saber comptar amb totes les opinions.
És allò que demanem als nostres alumnes, eh? Has d'estar també aquí, has de tirar endavant i tirar els compartits, has d'estar resilient, no? Has de fer-te fort davant de les dificultats, això que ho demanem, que sembla tan fàcil, és tan difícil i tot el dia a dia. Sobretot la política municipal, que és la trinxera, eh? És com el profe està a l'aula, o està una tutoria d'això, eh? És, jo faig molts cicles. I han estat quatre anys durs, no només per aquesta gestió de la pandèmia, no per aquests fenòmens meteorològics que ens han trinxat aquestes 21.000 hectàrees de municipi i de camins, sinó també perquè no vam tindre relleu a l'Ajuntament. És el que diem, eh? Això de saber fer aquests consensos, aquest... Nosaltres vam entrar aquell dilluns a l'Ajuntament, ells no ens esperaven a mi, els treballadors municipals, són vells. Ningú ens va dir, aquí trobareu això, aquí trobareu allò. No ens vam fer cap traspàs. Això no són manes de fer política en un poble. Vam començar bé, ja no hi ha una ciutat, bé, però ens coneixem tant a mi tot. Sabem tots de quina casa som. Anem als enterraments, celebrem els naixements. No ens vam fer cap traspàs. Els calaixos estaven molt ben presentes. Vam tirar davant allò començar, perquè era la nostra obligació. Vam tirar endavant el pavelló i vam acabar. Evidentment, aquell pavelló que ens havia endeutat, però no vam acabar. Vam acabar la primera fase, que era la programada. Vam tirar endavant aquelles dues o tres coses que estaven programades, com la primera caldera de biomassa a l'escola. Però vam haver de començar de zero tots els projectes. I la resta, perquè no n'hi havia. Vam tirar endavant projectes importants per al municipi, projectes que en poc temps comencen. De fet, el primer és la depuradora, que és el gran projecte, jo penso que és important, a més l'eix de la sostenibilitat. Per què? Perquè feia 20 anys que s'havia començat, després el 2017 se reprèn, tot s'acaba. El 2017 no trobem res més. I de com es comencen les obres, amb una inversió de 5 milions i mig d'euros. Per això ens ho vam treballar a parlar amb totes les administracions. I tirem avant també la segona caldera, no només la primera, sinó la segona caldera de biomassa al Camp i Calvet. I també canviem les plaques d'aigua calenta feia més de 10 anys que no funcionaven i estaven allà. I tirem avant les piscines, la de Divisa i la de l'Arbós, perquè cada dia perdíem quants litres d'aigua, 40.000 litres d'aigua, imagineu-vos la despesa amb l'emergència que tenim de sequera. És a dir, la manca de manteniment de tants anys, la manca de manteniment feia que els projectes no només era fer-ne de nou, sinó era mantenir els que ja teníem, no? I per això, volem continuar. Volem continuar 4 anys més. Jo sé que em poso un límit, jo com a vicepresident. Jo vull estar 4 anys més al capdavant d'aquesta coalició, al capdavant, si la gent vol, de l'Ajuntament de Divisa, perquè han de continuar tots aquells projectes engegats que hem de tenir molts. Perquè ara sí que els tenim plens, aquests calaixos de projectes. I independentment de si estarem o no estarem nosaltres, aquests projectes els trobaran. Aquests projectes els hi explicarem. Perquè el model de poble que estem construint volem que sigui sí o sí, independentment qui hi hagi, perquè creiem que és el millor projecte i tot a vegades que podem sumar. És que encara podem sumar més, eh? Ah, fantàstic! És que encara podem sumar més en funció dels resultats. Evidentment, les eleccions encara s'han de fer i com més, jo sempre penso que com més gent se sumi, millor. Perquè més gent se sentirà representada, més gent se sentirà que tu ets la seva alcaldessa.
alcaldesa y por tanto, yo soy a favor de crear consens y de sumar. Evidentemente, los límites y personas que nos pueden sumar, pero creo que en este pueblo no tenemos la suerte de tener gente de estos partidos, o sea, es importante. Podeu sumar a tothom. Bé, no havíem tingut fa sempre que tampoc havíem tingut models, antigament no hi havia mai models de possibilitat de treballar plegats, de possibilitat d'arribar a consensos. Però jo sí que és important, no?, entrar a valorar tot allò fet o aconseguit, no només amb l'eix de la sostenibilitat, com deia, no sé si ho he comentat, però també incitem el projecte de les plantes fotovoltaiques a la taulada de l'escola, ara que Educació ens ha donat l'autorització, Educació ens havia d'autoritzar, i amb aquestes plaques el que podrem aconseguir és tenir una rebaixa important, no?, a tots els edificis municipals. Però això no s'acaba aquí, perquè també estem treballant en tots els projectes de compartits, no?, de comunitats energètiques, per a Tivissa, per a Darnús, per a Llaveria fins i tot. Però començaríem pels pobles on estem, però Llaveria és important perquè Llaveria hi ha unes plaques solars d'abans del 2002 que qualsevol dia petaran perquè són molt antigues i cal renovar-les. Però també és important tot allò començant amb infraestructures, perquè d'això és important també aconseguir, no?, que també ens vam haver de no tenir sol, per una banda, no?, la Generalitat va decidir connectar els capitals de comarca per carreteres pròpies i per la fibra òptica. Sí que ens passava per aquí, per la C44, però nosaltres vam prioritzar portar-lo al poble des d'un aquell. Per tant, ens vam preocupar perquè fos dels primers pobles de la Ribera, jo penso, a tenir la fibra òptica a Tivissa, en general al municipi. La Serra també ja ho ha aconseguit i ara estem treballant la Diputació també i la Generalitat han fet ja la connexió per la carretera amb Darnús. Perquè independentment del poble on vivim, perquè el municipi gran amb pobles petits hem de pensar en tots i així ho han fet. El que és la fibra òptica de Darnús, ara ja només depèn de que Generalitat i empresa siguin conveni, d'acord? I per tant han plantejat com vam fer Tivissa, on anirà el càrrec de l'Ajuntament. Però també tots els esforços per treballar amb Generalitat i amb Diputació pel tema de les infraestructures viàries, de les carreteres, dels camins, per l'entrada de Tivissa, que també ja està acabada aquesta millora, la carretera, la millora de Tivissa a la Serra. Són moltes reunions, també amb Diputació. Els camins de Navadà i els camins de l'Aurador passaran amb el pla zonal de camins de la Diputació, a dependre de la Diputació. Passaran a ser carreteres de diferents nivells. Per tant, seran despeses que ja no tindrem com a poble i, per tant, les assumirà, en aquest cas, la Diputació. Perquè les infraestructures són bàsiques per al desenvolupament econòmic dels nostres pobles. Estem allunyats, però no estem allunyats excessivament de les vies de comunicació més ràpides com poden ser la SER, per una banda, el corredor del Mediterrani, perquè se suposa que algun dia existirà com a tal. Nosaltres el que hem de fer és estar preparats. I així ho estem treballant, tant amb la MIDI, per una banda, i la comunitat que ja fa 25 anys amb l'Hospitalet, Vandellòs, amb Brantic i Tivissa. És una comunitat que es crea fa més de 25 anys per tot el progrés socioeconòmic d'aquesta zona. Estem a cavall entre l'Ebre, entre el Camp de Tarragona, entre la costa, entre l'interior. I hem estat capaços de fer un projecte de turisme sostenible amb el comunal que va i ens ha donat el 100% de la subvenció de Generation quan això és completament o és molt i molt difícil, no?, que tres municipis se posin d'acord a fer un pla de turisme sostenible, un turisme
respectuós amb el medi ambient, un turisme familiar, un turisme esportiu i posar en valor allò que tenim. Ens han donat pràcticament 2 milions d'euros i ara tenim 2 anys i mig per executar-lo. Per tant, per això volem continuar, perquè volem començar i volem veure aquest rocòdrom a la zona del Camí d'Albert. Volem veure aquesta estació tren de bicicletes, volem veure aquesta des de senderisme i també de bicicleta i aquestes escalades, no? I volem veure aquest canvi. I ho vam començar a fer perquè un canvi que teníem pràcticament un parc només d'estiu, el que vam fer, projectes de cultura, el que hem fet és adherir-nos a la xarxa d'Albert de la Generalitat, de Jean Escar, i hem tirat endavant el programa de vacances en família. Penseu que veníem d'una pandèmia, de tot tancat, tot, i vam començar a tenir ocupació més enllà dels 2 mesos d'estiu quan sortim de la pandèmia. I és gràcies també segurament al programa Vacances en Família. I això ha repercutit i ha de repercutir encara més a la sortida d'aquesta estacionalitat, perquè els nostres pobles, què ens passa? Que l'estiu ve tothom. Però l'hivern ha de continuar, l'estiu ve tothom. I caldrà tirar endavant un pla d'habitatge important per a aquest poble, perquè massa cases estan tancades. Tot i que l'estiu s'obre, perquè la gent continua volent tenir la seva casa, però n'hi ha moltes de que ens caldrà un pla d'habitatge. I també tenim avant, o tenim previst tirar endavant aquest pla d'habitatge. Però també jo penso que cal pensar en totes aquelles persones que estem aquí sempre, no? Els que vivim aquí, la mirada aquella que dèiem de dona. Ens hem de preocupar per aquestes persones, sobretot pel futur d'aquestes persones. I això sí que és important perquè hem canviat dinàmiques. Hem aprofitat allò que estava bé i hem canviat dinàmiques. Jo penso que, per exemple, jo estic molt orgullosa d'una, de canviar, no anul·lar, sinó canviar el check-out. Aquí hi havia un xernador que per fer des d'un fill li donava 1.000 euros. Tampament que ningú té un fill per tenir 1.000 euros, penso jo. El que vam fer és reconvertir aquest xernador a una subvenció per aquella personeta que naixia, per aquell xiquet o aquella xiqueta, per tal que s'escolaritzés a l'escola de sol, a la llar d'infants municipal, pionera també a la Ribera, com deies tu de les piscines, perquè a la Carme tu no havies vingut amb els teus fills. Jo havia vingut aquí a la piscina per tu amb els meus fills, perquè era un poble que estava relativament a la vora i tenia piscina, i els pocs pocs que tenia piscina, si hi havia vingut. Si m'ha preguntat si havia vingut una vegada a la piscina, moltes vegades. És el tant. Jo vaig tenir piscina, ara també dic que moltes vegades que tenia fibra òptica, i jo sempre estava bé, però no sé, i només no vull donar les coses. I clar, la llar d'infants també fa una marxa de les primeres, de la Ribera. Llar d'infants municipal. I algú pot pensar que és, si només mirem números, com deia abans l'Alma, evidentment no surten mai els comptes a la llar municipal. Però nosaltres no pensem que sigui una qüestió de números, sinó que és un servei. Un servei clar. Un servei que, a més, havíem de posar en valor i que l'hem de mantenir, sigui com sigui. I vam dir, doncs reconvertim aquest xec de 1.000 euros a una subvenció de 1.100 euros perquè aquelles persones que tinguin un fill del municipi escolaritzin el seu fill del municipi. Per tant, pràcticament el primer any es surt la quota gratuïta. I va després el Departament d'Educació posa I2 gratuït. Per tant, podem garantir l'escolarització pràcticament gratuïta dels 2 primers anys d'infant. I això sí que és invertir
en persones, i això sí que és una mirada. És el canvi, és el que dèiem, eh? És el canvi de mirada, perquè no és donar 1.000 euros per decí, sinó que és una subvenció per la gratuïtat de l'infantil 0, perquè aquí sí que ens ha de fer a partir de 4-5 mesos, i per donar continuïtat també a la nostra llar d'infants, encara que hem d'agafar les persones que s'hi vol fer per a poder garantir. Tenim ara 23 xiquets, un èxit, 23 xiquets a la llar d'infants que continuaran a l'escola de Sol, a l'escola Marcelí Domingo. I com que estem a ensenyament, ho digo, eh? Perquè és important tot el que hem pensat a fer amb l'escola, amb els nostres infants. Perquè semblava que l'escola funcionés per seu compte i l'Ajuntament funcionés per seu compte. I jo penso que és clar que hi ha una simbiosi, però no com a Ajuntament, sinó amb tot allò que el municipi ha d'oferir als nostres alumnes. Tot allò que han de conèixer i la facilitat de la fer l'Ajuntament perquè coneguin tot allò que és municipal. I vam començar amb el patrimoni cultural. I vam començar també més tard, perquè els dos primers anys no vam poder fer res. No, és inconcebible que els nostres alumnes no coneguin el seu patrimoni. Que no se'n facin seu. Tenim unes pintures rupestres, tenim un jaciment ibèric i la ciutat ibèrica, que és important dels il·lergabons, segons ens diuen els arqueòlegs. I els nens no anaven als jaciments, sinó els importaven els pares. Llavors vam començar a treballar el primer any posant el bus, tenéssim mentre estaven els arqueòlegs excavant, però fem un pas més i hem canviat el conveni amb l'Agència Catalana de Patrimoni, perquè el jaciment és propietat de l'agència i estan fent un dossier didàctic i ja l'han provat a l'escola i estan treballant. Este és un exemple. L'altre pot ser la biblioteca, també, primera biblioteca de la comarca, Mestre Cabré. Enguany han fet 50 anys, no tenia ascensor. Per entrar, o havies de pujar per anar a la sala de lectura o baixar per anar a la sala. No s'havia fet pràcticament res, mentida, els lavabos eren nous. Però continuàvem tenint un problema d'accessibilitat. No pot ser en un edifici municipal que no puguis entrar si tens una discapacitat o no puguis anar amb cotxets amb els nens. Hem fet una remodelació important, jo penso, de la biblioteca perquè pugui entrar tothom i sobretot perquè no només s'ha de fer obra, sinó s'ha de dinamitzar. Començar a dinamitzar la biblioteca, la Casa de Cultura, que va ser creada per això, per ser una Casa de Cultura, no una biblioteca. Han fet una feina important, estan fent una feina important, més enllà de que hi hagi al cap d'endavant. Tenim ara una persona que s'ha format per estar allí i que no para de fer activitats. I sobretot de lligar activitats amb l'escola, que és el que us deia. Que l'escola, que al final està molt a prop de la biblioteca, pugui anar també durant la vida a la biblioteca. Jo penso que és això que tinc que dir, eh? Aquesta mirada sí, diferent. Jo ara que ara et dono una idea perquè facis un... Encara si teu opinió és alguna altra cosa. Mira, a mi em preocupa molt el maltractament que es fan a la gent gran. És a dir, hi ha molta gent gran que no sap fer algú que no pot. Hi ha molta gent gran que, clar, estan tota la vida acostumats amb el banc, amb la ciutat de Greca, que li ha posat allà amb el senyor de la finestra, i ara estan veritablement encoixats. Estan veritablement encoixats. Jo sempre dic que, clar, és vergonyós perquè precisament en guany o l'any passat els bancs van tenir els beneficis més milionaris tots els bancs, no? I en canvi, en lloc d'aquests beneficis que són a costa dels nostres diners, reverteixen la gent, reverteixen amb les seves butxaques. Llavors, jo crec que una cosa que s'ha de demanar, no sé si aquí és el cas, però que a tots els pobres, per molt petits que siguin, hi hagi una persona que pugui atendre
vostès no fan. Perquè hi ha molts pobres petits que no diuen el que necessiten. I aquesta és important, evidentment, perquè els ajuden els joves, o els fills o la família, o és igual, o el que passa a casa. Però és inhumà. És inhumà els beneficis que tenen que no es pugui cobrir per aquesta gent gran. No, jo crec que això és una cosa que s'ha de tenir en compte i que s'ha de treballar. Aquests fons no poden ser tan prepotents de maltractar a la gent gran que no s'ha de fer un ordinador ni no té per què saber fer un ordinador, si no vol. I per tant, ha de tenir el servei de banc perquè són els seus diners. I això és així i és vergonyós que no passi. Això és així. I una altra cosa també. Clar, abans parlàvem d'analfabetisme, ara parlem d'analfabetisme digital. No? Això també, no? La bretxa digital que parlem que afecta sobretot a la gent gran. Jo crec que amb la biblioteca i la casa de cultura, les comunitats pots fer cursos per la gent gran, per ensenyar-los a navegar internet, si volen. Perquè és una manera d'informar-se, de conèixer el món, de passar l'estona, i això està molt bé. O si volen, ensenyar-los com funciona. Per fer-me diners del banc, de manera de fer-ho, però sempre que ho vulgui. Cada vegada és una persona disposada a atendre'ls perquè són els nostres diners i és vergonyós. I no hi ha cap llei que obligui. Jo crec que això s'hauria de fer una llei que obligués als bancs, a tots els pobles, per petit que sigui, que hi hagi una persona que pugui atendre, que no es pari aquella persona de 80 anys, 85 anys, davant d'un caixer impotent, perquè no s'ha fet el marge. Perquè això ho passa. I no ens hem de coixar que es coneix, ara que hi ha. És de coixar. Doncs jo crec que això és una cosa que s'ha de fer una llei. Però si no, des dels ajuntaments podem ajudar també aquesta gent gran que no se senti impotent. Com vam fer en pandèmia, que havies d'ajudar a gestionar el barri d'escoles. Si volen, de fer un navegar per internet. Jo crec que això també podeu fer-ho sent el paper. Això és aquestes polítiques que diem de posar la persona al centre. De fet, un dels projectes no poder prioritaris que no s'han pogut engegar aquesta legislatura és la taula de la gent gran. La taula de la gent gran ha de servir per això. Evidentment, ara tenim els espais, tenim una biblioteca, però també tenim el centre de dia, tenim un centre de dia aquí, que funciona molt bé. I hem de treballar amb... S'ha començat, ja, a fer totes les xerrades de salut. Adreçades a tothom, però bàsicament a la gent gran. I hem de crear aquesta taula de la gent gran, que per pandèmia no hem pogut crear, i que ara ja... han de ser ells també empoderar-se per dir cap a on hem d'anar. I també, important, més enllà del centre de dia, de la tasca que fa imprescindible, que hi ha moltes famílies que evidentment és una ajuda, però no renunciem a tenir la residència. No renunciem perquè cada vegada els nostres pobles, la gent, som més grans. Però volem una residència per a la gent que vulgui anar-hi, no només per aquella que ja no té més remei. Volem una residència als tercer i el 21. La pandèmia ens ha ensenyat com han de ser les residències o com no han de ser, com no han de ser les residències. El nostre projecte és tirar endavant aquesta residència amb una nova ubicació. Tenim una caserna, l'antiga caserna, amb un lloc privilegiat, és aquest que veies darrere de la plaça. I per lluminositat, per planta baixa, per asfalt, la volem allí. I ens estem treballant ja, tant amb el Departament de Drets Socials com també amb empreses especialitzades, perquè ens diguin els experts com han de ser aquestes residències del segle XXI, perquè la pandèmia ens va ensenyar que les residències del segle XX no ens han funcionat. I altres coses, jo penso important per anar acabant, Jo penso que la residència és molt important. Jo crec que s'ha d'assegurar que si una persona gran
cosa per casa serena, non si fa. Io credo che c'è un problema, io devo sempre la mia parte. Io la mia di un sola a casa sera alla grande, la signora che va a mattini, che giocava a mistria, la signora di Valerì, devo prendere oggi da chiese, e tutto. Però ella vuole una sola, non vuole andare a casa a figli, perché 10 o se no, che ci passerà tutto, non ce ne andrà, non per più di soldi, se non torno, non molestare ninguno, non vorremmo stare a casa nostra, perché è la nostra casa, è un episcopo, non tenì altre cose, le vivenze, e vorremmo stare a casa nostra. Io credo che s'ha da assicurare che se una persona grande vuole stare a casa seva, e non si fa. E posare in tutti i giorni, cioè, se è preferita a una residenza, o le case sono persone che pertenzi a stare, per tutti gli esci, io credo che si vuole in questa casa, la santa dice, che stia in una casa, che sia felice o che sia in una casa, le dico, che sia in una casa, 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 che per me è scelto un esercizio. Molto importante che queste persone si vengono a stare a casa sera, che voi non a casa cambi, scusate per la casa che c'è tutto, visto sì che vengono a proposito delle residenze. Una residenza è una casa. Però, no? Però els nous models de residència, els nous models de residència tenen aquest servei. És a dir, tenen, les noves residències tenen aquest servei, ara faig espòiler, eh? Ara faig espòiler dels nous models de residències. Tenen serveis permanents del que tu vulguis perquè l'avi, la persona, estigui a casa i tingui el servei dirigit des de la residència. Per tant, pensem en aquests models nosaltres de residència. Evidentment, hem de treballar amb l'administració, en aquest cas, drets socials, per a concertar classes, però que hi hagi les opcions per a les famílies i per als usuaris, que hi hagi les diferents opcions. No volem una residència del segle XX amb persones amb dos a la mateixa habitació compartint aquell... Bueno, que hi ha gent que ho vol, eh? No. També hi ha gent que ho vol. Hi ha d'haver, sí, però amb l'altre model, amb l'altra habitació. Jo penso que és important. Jo penso que hem d'anar acabant, eh? Perquè sempre fa tant... Jo si volen fer preguntes, penso que... Ara? Val, ho parlem les dues, se s'ha com no. Què? No, no se sent. Sí? Doncs jo només per anar acabant, eh? Jo penso que és important posar valor una feina ingent que hem fet, perquè ens està traient moltes hores, però que si això no ha sortit bé, independentment de qui hi hagi també al davant del govern els propers anys, no haurà de patir com hem patit nosaltres per aquesta viabilitat econòmica. I dic patir perquè jo normalment dormo bé, però hi ha amics que no he dormit perquè no sabia si podríem pagar a final de mes els treballadors municipals perquè la liquiditat no hi era. I això, ho he dit alguna altra vegada, no li desitjo a ningú perquè no hi eren els diners. I vam arribar a l'extrem perquè el deute era tan gran i tot allò que de les regles de la despesa i tot allò que has de fer com a administració que tampoc ens van donar les pòlisses de crèdit. Llavors, aquests dos darrers anys no hi ha hagut pòlissa de crèdit i això ha sigut dur. Pòlissa de crèdit és allò que t'avancen aquests diners, no?, als bancs perquè tinguis liquiditat i aquell mes puguis pagar. I això jo no li desitjo a ningú perquè han sigut les nits que jo no he dormit aquesta legislatura. I vull agrair el treball de l'equip, a la regidora de Finances, que havia de quadrar aquests pressupostos. I si no hi eren, no hi eren, i per tant no podíem gastar-ne.
i hem hagut de dir moltes vegades que no teníem més diners. Però el primer és això, és pagar i pagar préstecs. Penso que això s'ha acabat, independentment de qui hi hagi davant. Vam tenir, a més d'aquests problemes d'inici, la gran amenaça dels projectes d'eòlics, de fotovoltaiques, de línies d'evacuació al municipi, fins a 44 damunt de la taula. Ens trinxaven al terme municipal, ens el trinxaven. L'angoixa va ser terrible. Evidentment que et deien, tot no hi cap, tot no hi cap, però tu no saps que acabarà sortint i que no. I per tant, com te condicionaran tot? Davant d'aquesta amenaça, davant de veure com no avançàvem a nivell d'administració de la Generalitat, no ens en sortíem, vam decidir agafar nosaltres el timó i davant d'aquesta amenaça tan gran, intentar treure una oportunitat. I si això surt bé, s'ho trobaran els 25 anys futurs i les noves generacions que estaran al cap del davant de l'Ajuntament i sobretot els habitants que estiguem aquí. Què vam fer? Primer que res, decidir consensuar prèviament, no només com a equip de govern, sinó amb totes les entitats del poble. Estàvem en pandèmia, ens reuníem amb grups de 10 persones, vam fer moltes reunions. Ens vam deixar assessorar per gent del poble, gent que en tenia més. I vam decidir licitar, fer una concessió administrativa, d'una part dels comuns de la vila, que aquí tenim comuns de la vila, per decidir que allí estàvem disposats a que s'instal·lessin parcs eòlics. Només allí, perquè eren només a més terrenys propis de l'Ajuntament. I anàvem a fer aquella licitació posant nosaltres les condicions a partir d'un determinat. Partíem d'uns diners, no? I d'allí a la comuna. I complís amb totes aquelles condicions completament objectives econòmiques per una banda i qui donava més, no només com a ingressos a l'Ajuntament, sinó per a projectes d'emprenedors del poble, per a formació, també per a llocs de treball, aquell seria qui guanyaria aquesta concessió. Bé, se va presentar tres empreses de les grans, perquè estaven parlant. Bueno, érem David contra Goliat. Totes les, suposo que us sona això de Naturgy, suposo que us sona això de DT, de Naturgy molt, Forestalia, estem parlant de monstres. Bé, doncs van participar i van guanyar un. I estem aquí, que tenim aquesta concessió feta, aquest conveni signat, aquests ingressos anuals, que aniran increixent-ho a mesura que avanci. Ho haguéssim pogut fer fàcil, eh? Haguéssim pogut dir, no. Primer, molts diners al començament, així naltros, aquests solucionen el nostre mandat i després naltros on anirem. No, els ingressos són increixent-ho. Quan arribarà el PIB, potser ja no hi serem, no? Per vos és igual, perquè aquests diners són per a la gent del municipi. Ho han de ser, perquè esperem que surti bé, perquè no es pot dir sac fins que no estigui sac, no es pot dir blanc fins que no estigui sac i ben lligat. No hem de fer volar coloms, però també estem treballant per aquesta opció. Això també serà un projecte pioner per a molts altres pobles, és a dir, si a vosaltres us surt bé, jo crec que això es pot evitar als pobles, perquè ens han fet anar a molts llocs a explicar-ho, a molts. Nosaltres tenim un punt diferent dels altres, que tenim territori propi. Llavors, hem de fer aquesta licitació, no ho podem fer a dir. Però clar, al final, és mirar de quina manera tu estàs disposat a una petita part del teu terme municipal a que tinguin davant projectes, per tant d'arribar a uns objectius macros, però no en canvi de res, que massa vegades ens han venut al territori per molt poc i ens hem de fer valdre. I hem de ser pioners, però
ens hem de fer valdre el nostre lloc, no? Jo, no ho sé, jo penso que ara podem donar veu, no? Perquè si t'havien fotit quan vas a mirar, que et deixi preguntar, perquè si no, només has escoltat el rotllo. Va, que s'anima. Jaume. No, aviam, més que fer una pregunta, simplement quan estàveu parlant de la residència del segle XXI, volia recordar que hi ha temps de mossèn Subirats, ja volia muntar una residència, però perquè la gent anés a dormir. Perquè, com deia ell, les nits són molt llargues i quan un està sol a casa no sap però com s'aixecarà. O sigui, ell ja tenia la idea del segle XXI. Subirats de disposar de moltes coses. Sí, al final és això, és l'autonomia, és poder ser autònoms mentre puguem i mentre vulguem. Ho sento, Subirats, és un capellà del poble de Jesús. Va estar quants anys aquí? Més de 30? 34. Va ser... Però jo penso que vaig estudiar una cosa. Disculpa o gràcies a ell, que està a la internet. Bé, no sé si Subirats va donar les coses i era un visionari, doncs que és important. Si tu vols anar a la milla, doncs vas allà. Han de ser obertes les residències del segle XXI, obertes des de serveis, no... Què més? No sé, el tema de la seguretat ciutadana, que tenim aquí molts robatoris i heu pensat alguna cosa, perquè estem ara mateix per tal. Estem... Tu ho has patit, no? Bueno, no, jo no ho he patit, però... Per darrere, no sé, no sé si ho veiem més. A veure, sabeu, els Mossos, ara, des de la pandèmia cap aquí, els increments han sigut desmesurats, eh? Llavors, perquè estic en el que no puc parlar gaire de la investigació com està, perquè és secret, tot i que, bueno, me donen... Esperança, no sé si és la paraula, però està avançada la investigació, d'acord? Independentment d'això, el tema càmeres... Bueno, el tema càmeres no soluciona aquest problema nostre, perquè no és... És que acabaré explicant coses que no puc explicar, però a mi ho aguantés, no? El tema càmeres. El tema càmeres és important que sapigueu que no soluciona el problema quan el problema a la mesura de fora. Però el tema càmeres, ho dic perquè se n'ha fet política de dir no, jo penso que va molt bé. No hi ha ningú a la Ribera que tingui càmeres d'entrada. Però les pots tindre només com a guàrdia urbana, això les guàrdia urbana s'ha fet. Nosaltres necessitem un permís especial, però quan ho vam demanar al començament de legislatura, que se m'alportava de guàrdia urbana, quan feia ell, ens demanaven 40.000 euros per posar aquestes càmeres. I ens les demanaven de posar al camí de Cabanar, pel trànsit d'estupefaents per aquesta via. I nosaltres ni els teníem ni pensàvem que havia de ser una despesa de l'Ajuntament de Tivissa. Nosaltres, les càmeres, si les instal·làvem, havien de ser als pobles, no al camí de Cabanar, perquè era aquí que volien els Mossos que les col·loquessin. Nosaltres, que no les teníem, ens gastaríem 40.000 euros per això. És cert que després va canviar la situació, vam fer un nou planejament des de la Conselleria d'Interior i ara els preus ja han baixat i a més la Diputació donarà subvenció per això. Als municipis que puguin instal·lar càmeres. Per tant, com que les condicions han canviat, com que els punts ara els podem decidir nosaltres, conjuntament amb Mossos, i de fet ja estem en reunions, i el preu no serà aquest, tirarem amb això. Però no ens equivoquem, no sempre, els punts venen de fora, perquè moltes vegades la càmera
si aquí s'està avançant amb la investigació és pels mòbils. No? Ja està, no tinc més gust. Perquè és una... és confidencial que això. Alguna pregunta més? No. Teniu ganes de fer pregunta de demà? Sí, jo no puc fer pregunta així, també. Sí? Em pensava que aixecava un moment. No? I tu més? Doncs no fer pregunta, és que els dos no hi ha. Jo no fes preguntes, que jo ja sí que ara em faré lliurement a la Carme, si m'ho deixo fer davant de tots. Sí, jo, mentre vaig buscar el que va buscar, a veure, que no us ho he demanat, però ja està clar, no? Conteu-la. Tros, ara fa la calçotada i he d'agafar el cotxe. Passa, un vermut. Mira que m'agraden els vermuts, eh? Això espero. Perquè no plourà. No, no, la calçotada no mos plourà pas. Oh,